Aquesta carretera tan emboirada és l'entrada posterior al circuit de Laguna Seca. Hi ha una entrada principal per una carretera nacional, per entendre'ns, i això és com una carretera comarcal. De fet, estem en una zona que és pràcticament tota militar. Aquí, als matins, a primera hora del matí, a Laguna Seca, que estem relativament molt a prop del mar, el que hi ha és això, fred i boira. La boira fins i tot de vegades ha impedit que les motos surtin a pista en el primer moment. Ara mateix estem tirant amb... Això és una carretera de doble sentit, però el que fan és crear només un sentit d'entrada cap al circuit i a una determinada hora de la tarda el que fan és canviar el sentit per fer el doble sentit de tornada. Ara estem a punt d'arribar a l'entrada, com us dic, del darrere. És una entrada en la qual anem cotxes tant de públic com d'organització del Mundial de Motociclisme i una vegada passem aquesta zona de boira, doncs tornarem a la claror de l'entrada del circuit. No us puc ensenyar el circuit en vídeo perquè no tinc els drets precisament per fer-ho, però que veieu que aquí estem en ple estiu, però als matins això és el que hi ha. Boira, boira ploranera, que els pilots quan han de sortir a primera hora del matí pateixen una mica per aquesta situació i a mesura que surt el sol i s'aixeca el dia és quan després poden anar una miqueta més de pressa. Ara estem, com veieu, arribant tot just en aquesta entrada, tothom està frenant, hi ha una mena de petit peatge aquí i tothom ha de presentar la seva entrada o l'acreditació del cotxe, l'acreditació del Mundial, etcètera, etcètera.